Mònica, estic preocupada. I això, què passa, Maria Dolores? Tinc el barri escarotat. Escarotar, dius? Per què? Alguns veïns estan dient no sé què d'una entraeta, que si uns pirates que venen, que si ocupem les voreres i els carrers, que si, fins i tot, oblidem els quefers habituals. Mònica, este barri és un barri tranquil i treballador. Sabeu alguna cosa? Dona, ara que estàs explicant meu, pues sí. Els molts pirates, així celebrem l'entraeta de l'enginy. Aquest any anem a celebrar la 10ª entraeta de l'enginy. I és de veres, els vestim nosaltres de pirates moros del Perisco. És això. Sí, si fa mig any que esteu pegant la murga, que no sé què de l'enginy, de canyamel, el sucre. Però a mi, com boi, en este barri m'estranya molt. Si fins i tot el rector va dient per ahí que no sé què d'un bou que fa un salt. Ai, mare, un bou, un salt. Si és el salt del bou, que és com nosaltres així. Però mira, saps què? Que a estos pirates meus no els puc deixar a soles. Ja més s'han descontrolat. Escolta, què fem? Posem l'orella. Olivers, els pirates estan ací. Veïns i veïnes del Raval, deixeu el vostre quefer habitual i oblideu per un instant les vostres preocupacions. Ocupeu les voreres i els carrers i gaudiu de la festa. Els pirates un any més tornen al bressol de la festa, al vell mig del Raval, a la plaça de Sant Roc del comtat d'Oliva. Del Raval passaran a la vila. Nascuts moros es convertiran en cristians. Segles d'història concentrats en 4 carrers. Part de la nostra història, exprimida en una entrada en amics, veïns i festers. Amb una durada curta en el temps, però viscuda amb molta intensitat. Ara ja, i sense més dilacions, amb el convenciment que seguiran anys i anys, que es preparen per arrencar. Per les nostres penes, per les nostres glòries, que sone la marxa, el salt del bou. Avant en l'entradeta de l'enginy!